Cada idioma té la seva pronunciació particular, encara que parlem del mateix fonema. Per exemple, en principi sembla que la L és la mateixa en tots els idiomes, però el ben cert és que no. De fet, la L en anglès americà és interdental, com en like o love. En castellà es pronuncia amb la punta de la llengua tocant les dents per la part de darrere, com en libro, lengua. En valencià cal pronunciar la L amb ressonància velar. El truc consisteix en separar un poc la punta de la llengua de les dents i passar-la al vel del paladar. S'haurà de distingir, per tant, de la L castellana. Caragol, pelat, colp. D'altra banda, la pronunciació en valencià de la L és lateral, palatal, sonora i es representa així. Com a resultat d'atracció fonològica, és a dir, com a assimilació pròpia, la pronunciació de sons aliens cada vegada més s'està substituint el so de la L valenciana per la castellana. Caldrà esforçar-se per pronunciar el so correctament i res de pronunciacions castellanes. La L geminada es pronunciarà sense geminació. Il·lusió, novel·la, encara que segons el llibre d'estil de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació també seria acceptable en registres formals la pronunciació geminada de la L. Es podria dir, per tant, il·lusió o novel·la, coherència, triar una manera de pronunciar la L i mantindre-la al llarg de tot el discurs. També és possible tant la pronunciació geminada com la simple del grup TL en paraules de caràcter patrimonial, amella o amela, vella o vela. Una vegada més, cal mantindre la coherència. En el grup TL, en paraules com bitllet, ratlla o rotllo, llevem la T i pronunciem com a ell.